No, non toccò. No, non vuoi morire. No, per favore. No, no, non vuoi morire. No, per favore. Lasciamo. Oriane és el malalt imaginari. Quan s'oblida que està malalt, camina, cor, crida i empaita la gent com qualsevol altre. Però quan pensa en la seva imaginària malaltia, se sent a punt de mort i no es pot moure ni bellullar. De tant en tant, una fiblada a la panxa. Resultat de purques i medicines. El fa xicar i sortir disparat cap a la comunitat.